L'ICL Manresa rep diumenge el Congost a les 7 de la tarda al Barça B en partit de Lliga a l'Eport. El partit ha de servir per mantenir la imbatibilitat de l'ICL Manresa al Congost i per refermar els bons resultats de les últimes jornades amb una millora del joc. Tota l'evolució del joc la podreu seguir a Ràdio Manresa al 95.8 de la freqüència modulada o a radiomanresa.cat. En Copa Catalunya de Bàsquet, l'Artesa es desplaça a la pista del Maristes Badalona. De moment, l'Artesa és un equip imbatut i té un partit difícil per refermar el seu liderat. I parlant de liderats, en segona B de futbol sala, l'Eterna Manresa es desplaça diumenge a la pista del Natació Sabadell, actual líder de la categoria. Els manresans són segons i en cas de victòria de l'Eterna Manresa passarien a ocupar la primera posició del campionat. En futbol, el Centre d'Esports Manresa rebrà diumenge la visita del Cardedeu. El partit serà a les 6 de la tarda i una bona oportunitat per al conjunt manresà d'aconseguir sumar el Congost, que és una assignatura pendent pels blancs i vermells. D'altra banda, el pavelló del Pujolet acull durant tot el cap de setmana la Copa de Barcelona de patinatge artístic, mentre que el diumenge al matí els carrers més cèntrics de la ciutat de Manresa acolliran la marxa de 5 i 10 quilòmetres del Club Atlètic Manresa.